Benvinguts i benvingudes al Cor del Pirineu. Benvinguts i benvingudes a l'Escola de Teatre de la Seu d'Urgell. Aquest és un espai d'igualtat i cohesió social que utilitza el teatre com a eina per al desenvolupament humà, artístic i social de les persones que hi participen. Generem diferents projectes, no només les classes. Generem animacions de carrer, espectacles teatrals. I en les nostres classes hi ha cabuda a tothom, tant infants com joves, com adults de totes les edats, però també grups amb persones amb risc d'exclusió social o grups vulnerables. I tots aquests continguts, depenent del projecte, s'uneixen per crear diferents espectacles i un d'ells, molt important, és el Rescat dels Minairons. El Rescat dels Minairons és un projecte que va néixer amb una idea bastant boja de crear un espectacle multidisciplinar amb moltes persones a sobre de l'escenari a la Seu, a un poble on no tenim teatre. Al mateix temps, jo crec que la il·lusió i la passió per les coses és la que em pot portar molt lluny i vam començar a creure en aquesta idea i va sortir un espectacle al 2019 amb molta gent, amb molt procés darrere de tot això que les persones van veure a sobre de l'escenari i sobretot un gran procés de gaudir i d'aprendre, perquè una obra de teatre que és tan gran i que té aquest procés comunitari darrere, sobretot és el viatge de compartir, d'aprendre, on les persones puguin trobar l'espai d'expressar-se tant artísticament com socialment, com aprendre a reconèixer les seves emocions, a aprendre de les altres persones, no? Perquè moltíssimes vegades fem el mirall de moltes coses on després ens reconeixerem a partir de reconèixer l'altra persona. I el Rescat, en aquest sentit, també és un projecte molt inspirat del lloc on estem, de la llegenda dels Minairons, de la història que encanta a totes les persones de totes les edats, d'aquí de la Seu, i ojalà un dia sigui coneguda a tot el món, no? Potser, perquè per compartir una mica aquesta cultura i aquesta il·lusió per la màgia i la il·lusió dels contes que moltes vegades pensem que són pels nens petits i en cap cas és veritat. Nosaltres, com a adults, com les persones adultes, també podem aprendre molt d'això. El Rescat dels Minairons és un espectacle que es fa per tothom que hi vulgui participar. Si és de la Seu, hi pots participar perfectament. Hi ha unes audicions i encara que no hagis actuat mai, pots fer-ho. La primera a Urgell no havia fet mai teatre i va tenir el paper protagonista, o sigui, és un espectacle on hi ha música, és un musical que explica la història de com dos nens, l'Ot i l'Urgell, van aconseguir salvar els Minairons i tornar l'alegria a la ciutat. Un dels col·lectius que més ens va ajudar a crear el Rescat dels Minairons va ser el Taller Claror, ja que ells eren els encarregats de generar el teatre immersiu, que era una proposta on la gent, tots els espectadors, abans d'assistir al teatre, podrien realitzar diferents activitats que els posés dins de l'obra, que els submergís en tota la naturalesa i tot l'imaginari col·lectiu de l'espectacle teatral que estaven a punt de veure. I això va ser coordinat per la Xènia i el Joan. Bé, jo vaig començar amb una reunió que pensava, on estàs aquí? Però llavors ja de seguida ens vam anar posant les piles en buscar materials amb el teatre immersiu. Materials molt elementals, buscant-los i anar-ho adaptant a les persones amb les que estem treballant. O sigui, i de mica en mica hi van entrant totes les persones, al seu nivell van poder anar entrant. Jo recordo ara, per exemple, el tema dels canuts de les olors. Recordo com desfèiem les peces de fusta d'uns palets per fer uns canuts totalment diferents amb uns encaixos. Llavors aquí va entrar també molta tècnica per part dels que podien treballar més tècnicament, uns altres, tothom a la seva manera, tècnicament. Però anar-ho adaptant, les fulles, el cartró, paper, com muntar, com plegar. Clar, tothom hi va tenir el seu paper. I tant. El fet és que en aquesta reunió que deia el Joan, no? Doncs clar, parlen de teatre immersiu i realment pel grup de persones amb qui treballem i pels professionals
era desconegut. O sigui, un terme desconegut i una experiència desconeguda. Llavors veure que teatre immersiu significava crear un propi teatre a part de lo que és l'obra de teatre en si, no? Doncs penso que, ostres, era un repte, i el fet d'anar creant petites parts i després poder tenir l'experiència d'estar amb un grup de persones amb més autonomia, no? en el que comparteixen aquell moment en el que el públic entra a veure l'obra de teatre i es troba en un teatre immersiu, doncs va ser com molt una experiència d'aquelles que dius uau, no? Perquè clar, has creat tot un passatge de diferents materials i al final estàs creant una història que et porta, no?, a la pròpia obra de teatre. Bueno, tot el camí és maco, no?, i és especial, però el fet de que les pròpies persones que ho creen puguin viure el resultat, això és el que ho fa especial, no? I el fet de que, bueno, que estàs creant allò que diem que ho veurà tothom, però clar, tampoc no saps si creure tu si ho veurà tothom o no, fins que estàs a puesto i no només tothom ho veu, sinó que tu formes part, no?, d'aquest tothom. Llavors una mica aquí l'objectiu, no?, amb el que vam dir que sí, no?, a participar, ser partíceps en el rescat, que és l'objectiu de formar part de la comunitat, no?, de ser membres de la comunitat. És que ho som, és que per què ens han de diferenciar, no? Aquest és el fet. Un col·lectiu que es diferenciï perquè tenim, no?, un títol, doncs, bueno, això és el que intentem trencar, no? Jo el resum va ser que va ser un treball de mineirons, d'equip, va ser un treball d'equip, molt de mica en mica, molt insignificant, si tu vols, però que finalment, buac, vam veure... Sí. El rescat musical va ser una resposta a partir d'una necessitat, que era que volíem continuar fent l'espectacle del rescat dels minairons, però la situació del context mundial sanitari va fer-ho impracticable. Aleshores vam intentar buscar solucions al problema des d'una vessant creativa i aprofitar d'alguna manera les mancances que ens estava posant la situació, els impediments, les dificultats, les limitacions, per transformar-ho en un nou espectacle. Per això vam voler canviar-li també el nom, vam deixar de dir-li el rescat dels minairons i vam dir el rescat musical. Explicàvem la mateixa història, però d'una forma diferent, utilitzant eines digitals, bàsicament. Amb aquests escrofos per allà al mig del bosc i escolta, si estava espatllat encara me l'han espatllat més. Però un parell de mastegots ben donats no li anirien malament. No podíem estar totes les participants a sobre l'escenari, més de 90, no podíem tenir més de 150 persones involucrades, però no per això havíem de deixar de fer el projecte. I per tant, el que vam fer va ser adaptar tot el guió per explicar la mateixa història, però a partir de les seves cançons. I hi havia un sol narrador, per tant, els músics eren professionals, ja no teníem tota aquesta gent, 60-70 persones sobre l'escenari, de forma presencial, perquè el que vam fer va ser llavors adaptar també el guió a petits moments que poguessin sortir gravats. Per tant, tots els personatges van sortir exactament igual. Totes les persones van formar part del projecte, van seguir participant, van seguir presencialment al lloc, però de forma digital. D'aquesta manera disminuïm riscos i no era una simple projecció. Les persones que estaven a sobre l'escenari, els músics, el narrador, interactuaven amb aquests vídeos. També vam haver de fer un treball de guió a nivell cinematogràfic, d'on gravar això, per tant vam utilitzar les eines que vam tenir a l'abast per fer-ho, i la veritat és que va ser un èxit, fins i tot va haver-hi persones que van dir, ostres, aquest format es podria mantenir. La gent va poder participar igualment, perquè es va pensar una idea perquè tothom pogués participar, perquè siguessin de tothom, que el rescat no només és els protagonistes, els personatges més petits també tenen una importància molt gran. Llavors es van gravar vídeos
on apareixien els diferents personatges i mentre el narrador explicava o hi havia música, sortien les imatges projectades de la gent que feia d'aquells personatges. Que tant es pot actuar a través d'una càmera, en el líquido, com a actor, perquè compares les dues maneres de fer teatre. Bueno, jo crec que ha sigut una mica salvar la papereta, no? I no hi havia una altra, però almenys vam poder, per això, interactuar, no? Bueno, però també va ser xulo perquè a part de la part musical que hi havia, no? Estàvem amb nosaltres projectats a la pantalla i hi havia els personatges principals que sí que hi eren. Sí. I això va ser molt maco. Realment va estar molt bé, o sigui, va ser molt maco amb totes les cançons i tota l'orquestra. Jo realment m'ho esperava pitjor, crec, perquè m'esperava que fos com més cutre, perquè fos com, surten allà, sortim a la pantalla, però va estar com molt ben muntat i organitzat tot, i es va veure molt maco, jo crec que va ser molt maco. Doncs jo crec que va ser una experiència molt positiva per mi, que poguéssim disposar de les noves tecnologies, de poder-nos veure la cara, els nostres somriures, de poder compartir moments, de poder compartir emocions. I doncs jo crec que va ser una experiència molt enriquidora perquè en moments difícils, en moments que no ens podíem abraçar, que no podíem dirigir-nos un t'estimo, una paraula o qualsevol cosa, doncs jo crec que va ser un punt i a part de dir vale, doncs ara ens hem de recrear i quina manera millor de recrear-nos que amb les noves tecnologies, amb nous medis, amb el que disposem. I doncs per mi va ser super que ens poguéssim veure de dir doncs com estic, com esteu, de poder compartir reptes, poder compartir noves experiències i doncs jo crec que va ser molt guai poder compartir experiències entre nosaltres. I el fet és que vam crear un suport que van ser les càpsules, que eren gravacions en les quals, clar, no havíem d'esperar la persona, sinó que quan consideràvem que era necessari per la gestió emocional del col·lectiu, de les persones, connectar-nos, ens connectàvem. I llavors allò era com, uah, saps? Que bé, en aquell moment feia falta això, no? Sortir a l'exterior, connectar-nos amb que algú vingués a casa nostra, ni que fos un vídeo, no? Una de les anècdotes és que quan posàvem una càpsula, clar, saludàvem a la persona. Hola, Dasha, hola, Joel, i tal, i clar, la Dasha i el Joel ens deia un hola i ja està. No, clar, llavors era com que vam aprendre també, no? Vam aprendre tecnologia, vam aprendre a què és aquesta via digital, no? Sí, continuar una conversa quan era una càpsula i anar parlant. Bueno, esclar, això s'ha d'aprendre, com tot, i s'aprèn. Recordo que vam fer, ja tenim un grup de WhatsApp amb els de l'escola i llavors el que vam fer era cada dia un challenge. O sigui, cada dia havíem de fer algun challenge, algun repte i potser gravar-nos fent alguna cosa i així també col·laborar tots, saps? I anàvem enviant vídeos pel grup i també no estar avorrits, perquè clar, potser estaves a casa i no sabies què fer i també, per exemple, amb això podies passar temps fent alguna cosa que et distregués. Ens vam inventar una història, crec que escrivíem una paraula cadascú al grup que teníem de WhatsApp i era com que anàvem creant una història. I també està graciós. Sí, era molt graciós. Sortien coses guais. Perquè era com estaves tancat a casa, llavors poder parlar amb algú i compartir alguna cosa, tenir alguna cosa en comú, estiguent tancats a casa era molt guai. I estar entretingut al final un rato fent coses que t'agraden, perquè si no podia arribar a fer pesat, estar allà sempre fent el mateix. El que passa és que era el meu també primer any a teatre i clar, jo era molt vergonyosa i tal, i a l'hora de fer-ho digital sense que ningú em mirés i tal, també era com que em podia obrir més i això també potser em va ajudar més a obrir-me més ràpidament amb tothom, perquè no era
no hi havia ningú que m'estava mirant de cop, o sigui, ho feia jo amb el meu temps, tranquil·la, i llavors no tenia tanta vergonya. Com diu la Dasha, la tecnologia ha estat per quedar-se i jo crec que per arribar a un públic més ample, per exemple, a gent que té discapacitats, per exemple, doncs és una forma molt còmoda de que pugui gaudir del teatre, que pugui gaudir de les arts escèniques, que pugui gaudir de la música, de les arts en general, i doncs jo crec que és molt enriquidor per poder arribar al màxim de públic possible i que no sigui sempre ens hem de trobar en un lloc, ens hem de trobar en un teatre o ens hem de trobar en un espai concret, sinó que gràcies a les tecnologies pots arribar en qualsevol hora, en qualsevol moment i a tots els públics possibles. En tot procés de creació artística, al final vas a buscar un resultat. I aquest resultat pot tenir 1000 formes. Però el que busca la gent, tant en les classes de teatre, com les que fem aquí a l'escola, com quan paga una entrada, paga uns diners per viure una experiència teatral d'un espectacle, el que busca és compartir una història de present, una història del moment, que aquell petit moment sigui real. I això es pot aconseguir de moltes maneres diferents, ja sigui amb un exercici teatral d'improvisació en el que hi ha hagut un segon en què la mirada ens ha situat en l'aquí i ara, ja sigui tu com a actor, com a actriu, o com a públic, ja sigui aquell moment musical, aquella peça, aquella nota que fa que t'emocionis, ja sigui qualsevol cosa que puguis veure, escoltar, sentir carnalment, que dius, això és la vida, això és el moment de present, hem nascut per això. I una mica el que ens vam plantejar és que el que aconseguim amb el rescat, que és això, que totes les persones que hi participin a sobre l'escenari o com a públic, ja sigui activament o passivament, havien de compartir un moment de present, un moment de sentir-se part d'un tot. I això vam dir que també ho podíem fer digitalment.